Avui, estos alumnes de l'Escola de Mas d'Enverge van d'excursió. És una sortida especial perquè visiten un camp de cireres, dintre de la campanya Fruita a les escoles, on el pagès els ensenyarà a collir. Mireu, aquestes cireres, estan negres, estan al seu moment òptim per a collir. L'hem de collir amb punxó, sencereta. M'heu entès bé? Sí. Doncs vinga, ara aneu i mengeu totes les que vulgueu. Aquí hi ha moltes cireres i jo no n'havia collit mai, ni tampoc n'havia vist mai de cireres, però a mi m'agrada molt la fruita i també l'excursió. Són molt dolces, estan molt bones i m'agraden molt. Però és una fruita i és saludable. Al col·le també ne mengem moltes i és molt saludable. Les cireres són la meva fruita preferida perquè m'agraden molt. Així recient collides estan molt més bones. L'Associació Empresarial Afrucat organitza sortides escolars a explotacions agrícoles de tot Catalunya per fomentar el consum de fruita i llet. Poder donar a tastar i que puguin veure el procés i que puguin veure tota l'evolució i que puguin diferenciar diferents gustos, perquè una fruita és àcida, perquè una fruita és dolça, perquè el sucre és dolç o perquè el cafè és amarg. Després de la visita al camp, els alumnes participen en un taller de tast de fruita i coneixen com es processen les cireres que menjaran a casa i a l'escola. La campanya de la cirera està a punt de finalitzar a la Ribera d'Ebre i ho fa amb un regust agredolç. La qualitat ha estat excepcional, però la producció ha caigut a la meitat per problemes amb el quallat i per pèrdues provocades per les pluges. Víctor Sorribes, TV3, Benissanet.